It's an international criminal conspiracy. Vaig a tirar, a matar. L'única arma és el que us vaig a cantar. Vos amoïneu, no us ferirà. I qui no vulga no té per què escoltar. Ja pensa que no hi ha remei que cura el mal capital que es menja l'ànima de l'ésser humà. I si em preguntes com es pot aturar, així es fa. Pam, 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 pam. Vaig a tirar, a matar. Tot i que sempre hi ha perill de fallar, espera que no em tallaran les mans com feren amb Víctor Jara perquè no pugues tocar. Si compres la cultura de la burgesia, vaig a contenta l'abundància del que té, acabes agafant la malaltia. Així és, així és. Anem a jugar a les troles del llibre oficial, escampades per terra, aire i mar. Per qui està condenat a manar, anem a destapar les boles que mai deixaran de comptar. Els escribes a so del poder econòmic, polític, diví i militar, i militar. Ah, però tot això és de veres. Però que tu no saps res. Clar que sí, tio, i molt més. Espavila't. Obre un llibre. Posa les ulleres. Connecta't a internet. Obre els ulls. Paraules sense pes, no diuen res, si ho has entès, en boca de qui mana més. Promesa, llibertat, fraternitat, solidaritat, nomena-les, hi ha moltes més. Si vols informació completa i neta, hauràs de treballar per fer-te-la guanyar. No esperes que te la doni cap capelleta. De què vas? De què vas? De què vas? Anem a jugar a les trones del llibre oficial, escampades per terra, aire i mar, per qui està condenat a manar. Anem a destapar les boles que mai deixaran de comptar, els escribes a so del poder econòmic, polític, diví i militar, i militar. About trust. Democracy is about distrust. It's about accountability. It's about exposure. It's about debate. So perpetual war is very useful to these people. And check your brains at the door. Check your critical facilities, blah, blah, blah. And any expression of critical intelligence will be treated as a manifestation of lack of patriotism and treason and cavorting with the terrorists. That's the kind of line that they're trying to feed us on.